Produir un litre de llet s'ha encarit. Amb la inflació, a les vaqueries paguen 1.000 euros mensuals més d'electricitat i els fertilitzants han pujat uns 300 euros per tona. Ara bé, donar menjar al bestiar s'ha convertit en la despesa més gran. Ja suposa més de la meitat dels costos. Antes de partir a abrir aquest desgavell que hi ha hagut, perquè això és un desgavell, jo produïa un litre de llet i comprava un quilo de pienso i un litre de llet me quedaven 3 o 4 cèntims més que el que me costava un quilo de pienso. Avui un quilo de pienso costa tant o més que un litre de llet i això és inviable. I en això s'hi afegeix que durant els mesos de calor les vaques no produeixen tanta llet. En l'actualitat, les vaqueries tenen pèrdues econòmiques, però fan tot el possible per sobreviure. Tenim ajudes de la conselleria i de l'Estat i tenim altres fonts d'ingressos, com són la venda de vedells petits i la venda de fens. I bé, i gràcies a préstecs del banc han d'anar solventant així com podem. Ja haurà menys que haurem de prendre mesures, és que no queda d'altre, no podem aguantar massa més temps aquesta situació. Si la societat no se consciencia i les institucions tampoc, és que quan se'n donaran compte és que no haurà res que menjar. El mateix passa arreu de l'Estat. Moltes vaqueries s'han vist abocades a reduir el nombre de bestiar, a tancar o a canviar d'activitat. Els experts anuncien insuficiència de llet a partir d'octubre o novembre. També preveuen que afectarà les prestatgeries de les botigues a Mallorca. Si falta a nivell nacional, per supuesto farà falta aquí. La llet que nosaltres produïm a Mallorca no basta per res. Per ara no passa ànsia que es deixi de produir llet mallorquina. Les explotacions continuen en la seva activitat, però les traves econòmiques es comencen a notar. Perquè és que nosaltres ara queden 16, a final d'any se'n van 2, i un altre s'anirà d'aquí poc. Hem que dir, és un sector destinat a desaparèixer si no se prenen mesures ja, però.